En aquest vídeo us explicarem com determinar la textura d'un sòl a camp i per fer-ho utilitzarem el protocol recollit a la guia de camp per a descripció de sòls que ha elaborat la Universitat de Lleida. Els passos són els següents. Agafarem una mostra de sòl que ens càpiga al palmell de la mà. S'han de retirar els elements grossos i el material vegetal viu i mort que hi pugui haver. Ara afegirem aigua i amassarem amb una espàtula o ganivet, eliminant els elements grossos que encara puguin aparèixer i desfarem els agregats. Seguim homogenitzant la mostra afegint aigua fins que arribem al punt d'adherència, que és quan es pot amassar i no sobra aigua. Si la mostra està massa humida, podem afegir més mostra de sòl i amassar de nou. Un cop tenim la massa feta, agafem una petita quantitat i la resta la reservem. Amb la part de mostra petita i sobre una superfície llisa, que pot ser un plàstic dur o el palmell de la mà, per exemple, s'intenta realitzar un cilindre d'uns 3 mm de diàmetre. I si la mostra se'ns asseca, anirem afegint aigua. Quan ja tenim el cilindre, provem de fer-hi un anell. Després, intentem fer un cilindre d'un mil·límetre de diàmetre. Podem anar afegint aigua si és necessari si la mostra s'asseca. Un cop tenim fet el cilindre, provem de fer-hi un anell. Amb cadascun dels cilindres hem intentat crear un anell, que en funció de si el podem fer o no, o de quina forma quedi, ja ens indicarà el percentatge de sorra que conté el sòl mostrejat. Per concretar el tipus de textura, necessitarem la figura del triangle textural USDA i mirar en quin punt ens encaixa. Aquest triangle presenta de forma gràfica la composició granulomètrica del sòl en termes de textura. Cadascuna de les seves cares correspon a una determinada composició quantitativa de sorra, llim i argila. Així, de manera gràfica, en un triangle estan representats els valors de les tres fraccions. Així doncs, la dinàmica per estimar el percentatge de sorra és la següent. Primer fem un cilindre de 3 mm i fem un anell. Després en fem un d'un mil·límetre i fem un anell. Depenent del que puguem fer, sabrem si ens trobem al voltant del 80, 65, 40 o 20% de sorra. Amb aquesta dada ja podem buscar el triangle textural on es situa la nostra mostra. Si podem fer un cilindre de 3 mm, tindrem entre el 80 i el 65% de sorra. Si podem fer un cilindre d'un mil·límetre, tenim de 65 a 40% de sorra. Si podem fer un anell amb el cilindre de 3 mil·límetres, tenim entre un 40 o un 20% de sorra. Si el podem fer amb el cilindre d'un mil·límetre, tindrem menys de 20% de sorra. Si ni tan sols hem pogut fer el cilindre de 3 mil·límetres, ja ens indica que tenim més d'un 80% de sorra. Quan ja podem estimar el percentatge de sorra que té la mostra, cal estimar el seu percentatge en argila. Per fer-ho, del material reservat, n'agafem una quantitat que ens permeti fer una bola d'uns 2-3 cm de diàmetre. La col·locarem entre els dits índex i el polze, exercint una suau pressió cap avall amb el polze, de manera que es formi una cinta d'espessor i amplada més o menys uniforme fins que es trenqui. És important no evitar que la cinta es trenqui. Mirem, amb l'ajuda d'un regle, quina mida té la primera part de la cinta trencada. Al igual que amb els cilindres formats abans, tornem a mirar el triangle USDA per acabar de classificar el tipus de textura que tenim. Es poden trobar tres situacions. Si la cinta té una longitud inferior a 2,5 cm, estimarem que tindrem entre un 0 i un 20% d'argila. Si es forma una cinta de moderada consistència i una longitud entre 2,5 i 5 cm, estimarem que tindrem entre un 20 i un 40% d'argila. Si es forma una cinta de més de 5 cm, podem estimar que la mostra té entre un 40 i un 100% d'argila. Si saps el percentatge de sorra i el percentatge d'argila, per defecte pots saber el percentatge de llim, ja que entre els tres han de sumar el 100%. En cas que no es pugui classificar ni definir en una classe de textura concreta o no ens queda clar del tot, es pot acabar de definir a través de l'observació de les propietats intrínseques. Com a propietats intrínseques podem utilitzar, entre altres, el tacte del material que s'ha assecat a la mà, l'addició necessària d'aigua o si ens ha sigut fàcil netejar-nos les mans.
Per exemple, l'argila i el llim ens donen plasticitat. L'argila, a part, és adherent i a l'assecar-se queda enganxada i fa crostes. En canvi, el llim, al picar les mans, dona la sensació de pols seca i se'n va. Com a exemple final, si tenim una mostra de sol i aconseguim fer un cilindre d'un mil·límetre amb un anell i una cinta de 3 centímetres, podem dir que la mostra es troba entre dues textures, francollimosa o francoargirollimosa. En aquest cas, les propietats intrínseques que hem comentat, com pot ser que les mans ens hagin quedat tacades amb una pel·lícula vermellosa, ens pot ajudar a estimar si la mostra té més o menys argila i podem acabar de definir la classe textural.